Gràcies, alcoians i alcoianes. Sí, es pot, és veritat, es pot. Estem ací per a demostrar-ho. Estigueren en els carrers i en les places el 15 de maig. Estigueren en les marxes, en les marees. Estigueren en tants llocs. Es trobaren tantes vegades, diguem la nostra. Traguent el crit de la indignació, traguent fora la ràbia que ens produïa aquest sistema, aquest balafiament, aquesta corrupció, aquestes mentires. Jo la veritat és que havia preparat unes paraules per avui, però ha hagut una cosa que m'ha descol·locat. La iaia d'Ulisses. Desitjosos de treballar, estan desitjosos de construir un futur. Nosaltres no anem a defraudar-los. L'empobriment d'aquesta societat, d'aquesta comunitat, és un fracàs col·lectiu, diuen de vegades, però no és un fracàs col·lectiu. Ha sigut un pla organitzat d'aquells que s'han aprofitat del sistema, d'aquells que han convertit les pràctiques mafioses en la pràctica habitual. Per què diu el gerent d'Imelsa, i sé que ha tret ara les cintes que parlen de rus comptant bitllets, per què diu que està amagat? Perquè té por per la seva vida. En quin país vivim? En quin país vivim que un pot tindre por per la seva vida per traure informació al voltant de la corrupció? De quin partit estem parlant que és capaç de que un membre de la seva organització, un privilegiat, un enxufat, un que ha estat visquent de la corrupció, diu que no pot parlar, que no pot aparèixer davant d'un jutge perquè té por de la seva vida, per la seva vida? Què significa això?